i dono pas a la Laura Ràfols. La Laura és fisioterapeuta i graduada en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, també és professora del grau de CAFE i de Ramon Llull, i actualment està de fisioterapeuta i readaptadora al Futbol Club Barcelona en futbol professional i futbol sala professional. La seva ponència anirà sobre el procés de la readaptació de les jugadores i jugadors lesionats al Futbol Club Barcelona. Com vulguis. Sí, va. Bueno, baixaré. Se sent? Funciona? Sí. Vale, doncs pues ja. Us explicaré el procés de readaptació que seguim al club, que més o menys tots funcionem de la mateixa manera. En primer lloc, tot el tema que està parlant de tema interdisciplinari i tot, nosaltres funcionem... No va, el d'este. Vale, funcionem més o menys tots igual, sí que amb més o menys quantitat de gent, però tots els equips professionals o semiprofessionals estem composos per la mateixa forma. Tenim un staff que està composat pel primer entrenador, segon entrenador, delegat, analista, entrenador de porteres i l'encarregat de material. Després hi ha la preparadora física o preparador físic que estan, com veieu, en el mateix color, perquè són els que s'encarregarien de gestionar totes aquestes persones i jugadores que són sanes, i amb el color aquest groc taronja està el doctor o la doctora, que és el que a nosaltres ens diu el diagnòstic i el pronòstic del jugador o jugadora lesionat, i el fisioterapeuta i la part de readaptació, que en aquest cas sóc jo. I fora d'aquí tenim el tema de nutrició i psicologia, que totes tenen aquests departaments si es necessiten. Sí que és veritat que no només portem els jugadors no lesionats, sinó, o sigui, els sants i els no sants. Els tenim tots en compte, tot perquè tot funcioni, perquè l'equip estigui en les seves màximes condicions. Llavors els fem un seguit de... Nosaltres sí que ens reunim de forma setmanal la flor aquesta, el global, ens reunim de forma setmanal cada dilluns. Cada dilluns posem aquesta jugadora o la preparadora física diu ei, aquí porta molta càrrega, si no, l'estaf, ens reunim i parlem de totes les bandes. I a canvi nosaltres, tot el departament mèdic, ens juntem cada dia. Cada dia abans de l'entrenament sabem qui és el que s'ha de tractar pre o post sessió, qui té una bandera vermella de tema de càrrega, parlem amb els entrenadors de dir vale, doncs, al igual en aquesta tasca aquesta jugadora no hauria d'estar xutant tant, al igual ha d'estar fent de comodín a la tasca que sigui, i ens sentem i us posem als entrenadors. Creiem que és una part molt important perquè així podem regular les càrregues de totes les jugadores, que al final la plantilla és d'unes 23 jugadores entre que pugen al primer equip i venen del juvenil. Això seria tot el tema de comunicació entre nosaltres. Llavors, com diu el Xavi Linde, la readaptació és un procés complex que no es regula en fases o elements tancats en el cas d'introduir determinats exercicis o test que ens indiquin com progressar, sinó que és un procés continu. Nosaltres no funcionem per fases, que és com el que acaba dient el Xavi, sinó que funcionem segons el jugador o la jugadora, perquè cada lesió, ja pot ser, podem tenir dos creuats que evolucionen de formes diferents perquè les dues persones són totalment diferents. Llavors, a partir d'aquí nosaltres planifiquem quina serà programem quina serà la seva readaptació o procés que està lesional. Què monitoritzem? Monitoritzem moltes coses de totes les jugadores. Això seria tot el que monitoritzem d'una jugadora sana, o sigui, de totes. Compteu això per 23. Què fem? Tot el procés de la càrrega com amb els GPS, els hi passem també un RP després del treball de gimnàs, intentem fer que cada jugadora tingui, com que moltes jugadores ja les tenim de la base i no són noves, els intentem sabem més o menys com funciona, els intentem donar uns plànings per prevenir certes lesions, sabem que hi ha jugadores que tenen molt de risc, que sempre tenen esguins de turmell o el que sigui, doncs tenen els seus plànings i tenen sempre uns tests que fem, normalment els intentem fer abans de començar la pretemporada, entremig i ara cap a acabant, per veure si hem anat millorant o no. També mesurem el tema de l'estrès cada dia al matí. Les jugadores tenen una aplicació al telèfon que passen un wellness. Com han dormit, com estan, si els hi fa mal alguna cosa, la fatiga que tenen, etc. Això cada dia abans de començar. I nosaltres, abans de començar l'entrenament, ho podem visualitzar i veure. Hosti, aquesta jugadora avui
ha dormit molt malament o està molt cansada o el que sigui, i a partir d'aquí modifiquem la sessió d'entrenament. Parlem amb els entrenadors i diem, ei, cuidado, què passa això? També mutem el son, doncs el tema d'anàlisi de sang, control de pes i nutrició i la fatiga. Tot això, nosaltres tenim la sort que les nostres jugadores la nutrició, l'esmorzar i el dinar el fan a la Masia, amb la qual tenim quasi controlats la majoria dels àpats que fan durant tot el dia. Com funcionem? Al final, ara ja entrem a les jugadores que estan lesionades, vale, hi ha la lesió, una fase aguda, que aquí sí que és gel, presoteràpia, 2-3 dies que no fem absolutament res més que això, i ens posem el treball a la camilla. Normalment el treball a la camilla és part del fisio, nosaltres els readaptadors no el fem, a no ser que sigui necessari perquè el volum del fisioterapeuta és el té molt alt i no té temps, sí que el faríem. Després, a la que podem, ens anem a moure'ns, o sigui, a la que la lesió ens permet poder moure totes les altres estructures, ens hi posem de seguida, o sigui, a l'igual estem parats uns 2-3 dies i a la que podem ja ens anem a moure camilla o moure el gimnàs, on sigui. Una vegada tot el tema del gimnàs força així ja el tenim assolit, ens anem al camp. Treballs molt bàsics, com ara veureu, una carrera lineal, el treball a la sorra, etc. Ara us l'ensenyarem en vídeos. Una vegada això ho hem assolit, ens anem a fer el treball més específic, perquè al final són jugadores i cada jugadora té un treball específic dins del camp. No és el mateix una lateral que una central que una portera. Cada una té les seves funcions dins de l'equip. I quan això ho té assolit és quan nosaltres decidim que entren a l'equip a fer parcials i després ja farien els totals, que ara us ho explicaré. Aquests són els nostres criteris que nosaltres hem decidit i que varien segons també, anem a ser realistes, el moment de la temporada en el que ens trobem, que ara mateix ens trobem una part de la temporada que està a punt d'acabar i molts dels nostres equips tenim la sort que un dels seus objectius és pues, guanyar la Lliga. En el B estem primeres, ens queden 4 partits i pues, depèn de quines jugadores, que potser hauríem de tirar més o menys això. Què significa els criteris? Que tinguin la mobilitat més o menys completa, sense dolor i sense inflamació reactiva, veure que hi ha un asterisc. És això que us acabo de dir, al final no seria el mateix criteri amb una jugadora infantil que amb una jugadora professional. El dolor, sense dolor, sabem que molts dels esportistes professionals entrenen amb un dolor 0-3 que al final pot anar tirant i que no impedeix que pugui fer totes les coses que ha de fer dins del camp a un nivell alt. Després, que puguin realitzar tots els exercicis de força bàsics i de pilometria més bàsics per poder entrar a readaptació, perquè al final nosaltres fem un treball al camp i després, o sigui, dintre del gimnàs, per tant, ha de poder córrer. Una d'altres coses, que pugui córrer lineal a l'exterior a dos ritmes, no cal que passi del seu 70%. Dirà, bueno, com ho podem graduar? Normalment els esportistes professionals saben quin és el seu 70%. Aquí on tenim problemes amb una base formativa que els dius que no corri més del 70% i de cop i volta doncs veus que bueno, l'has de frenar. Però normalment amb els esportistes d'alt nivell saben més o menys quines són les seves zones. Vale, una vegada tenim això, la doctora ens diu el pronòstic, el diagnòstic és aquest i el pronòstic de lesió és aquesta. Com ho planifiquem? Doncs tenim una programació on ens sentem amb el fisio, la doctora i jo, i decidim quants dies. La doctora ens deia, bueno, intentem més o menys 3 setmanes, 4, 5, 6 ha d'estar a readaptació. Normalment comencem a la sorra, lesions com un creuat, aquesta és una planificació d'una lesió d'un isquio, veiem doncs, a la sorra, fem test, treball de gimnàs, readaptació, fem entre 5 i 6 dies, els dissabtes també, i anem veient, i veieu que anem retestant, i veieu el tema de parcials i total en grup. Què significa el parcial? El parcial és quan nosaltres entrem a la jugadora, que la readaptació ens ha assolit el 80% de les seves màximes, i l'entrem dient, bueno, ja està, però no està per fer tot l'entrenament complet. A partir d'aquí els parcials és quan ens sentem amb els entrenadors i diem, vale, la primera tasca, que és un control passe i un rondo, això ho pot fer, una vegada aquí la traiem i segueix estant a readaptació per acabar
de fer el seu procés del return to play. I després treballa en grup, que moltes vegades fan el treball en grup normal, però no estan aptes per competir el cap de setmana. Sí? Llavors, per anar agafant el rodatge, perquè sí que ens passa moltes vegades que a reptació al final som dues persones, o sigui, jo i l'altre, i al futbol hi ha moltíssims més estímuls i la jugadora cal que quan una vegada entri tingui un procés a nivell de cognitiu que és molt més difícil posar-se a treballar quan tens molts estímuls de les diferents jugadores. Penseu que entrem una jugadora lesionada, que està lesionada doncs, 4, 5, 6 setmanes a un grup que el seu nivell està aquí dalt. Llavors necessita un procés d'adaptació per arribar aquí, no la podem treure la adaptació i posar-la aquí, perquè per molt que nosaltres haguem arribat al 100% del seu físic, a nivell mental i pilota i tot, no està a l'alçada. Llavors per això moltes vegades fem els parcials perquè es vagi introduint, perquè es vagi sentint còmoda, i després els entrenaments en grup. Això serien els millors casos. Ara que està passant, que estem a final de temporada, podria ser que digués, bueno, pues fa un parcial, fa un total i juga el cap de setmana. Pues hem de tenir en compte quina jugadora és o no, o si l'entrenador la necessita o si no. Som una mica més flexibles, llavors, depenent de la situació en què ens trobem. També tenim una aplicació a nosaltres de web en què ens permet programar a diferents setmanes vistes cada part específica del que ens pot donar el GPS. Aquí, per exemple, seria, no sé si ho veieu, la de metres d'alta intensitat. Llavors, jo des de casa puc programar el que jo vull que passi en aquestes sessions, la línia discontínua que està dalt seria el seu 80% del seu match day, o sigui, del seu perfil com a jugadora. Llavors jo sé que el seu 80% està aquí dalt i jo puc programar el que faré. Això des de casa ho programo, dic, vale, aquesta setmana doncs aquests metres i vaig augmentant, i la ratlla que veieu és la de l'agut crònic, la fatiga d'agut crònic, per veure si estem o no amb un risc de lesió. Llavors jo programo això i quan li poso el GPS aquestes setmanes, per exemple, si seria el dia 23 d'abril, la faig entrenar, i quan jo descarrego aquestes dades a l'ordinador, això em quedaria marcat amb un color granate. Llavors jo veuré si m'he passat aquí, o m'he quedat curta, o dintre la planificació està el que havíem més o menys programat. I això de cada una de les variables que nosaltres mirem, que ara us les ensenyaré. Llavors, què monitoritzem també de tot el que estàvem mirant abans a la jugadora lesionada? A part de passar el wellness que passen amb l'equip, passa el de readaptació, que seria preguntar-li quina disponibilitat té, sensació de cansament, qualitat del son i motivació per l'entrenament, i falta de si té dolor a la zona lesionada. Això ho fan tot pel mòbil, o sigui, a mi m'arriba directament, jo calculo unes hores i abans de l'entrenament m'arriba i em diu, vale, doncs avui té un dolor de 5. Llavors tota la planificació que jo he fet doncs l'he de canviar perquè evidentment no és el que ens esperàvem, i això ens serveix per anar-nos movent. I després acaba omplint el qüestionari post-readaptació quan hem acabat, s'ha dutxat, hem fet el post de fisio, hem descarregat o no, i fa el post, que és la percepció de la càrrega que té ella de l'entrenament, el dolor que té i el cansament de readaptació. Llavors, a partir d'aquí, per molt que jo hagi planificat, em guiaré també dels resultats que m'està donant durant el dia, perquè jo puc planificar unes coses i no sé com es sentirà la jugadora o no, si depèn de totes les coses que li poden haver passat. Llavors també utilitzem una part d'electromiografia, que seria la part dels tests que fem, en fem varis. Aquí en aquest cas, amb les plataformes de Chronojam, fem CMJ i el single, fem un test d'isocinètics. O sigui, tot això passa normalment un cop cada 15-10 dies, depenent de la llarga que sigui la lesió. Si la lesió és un creuat, ens permet anar testejant bastantes vegades, i si la lesió és de 2 setmanes, potser la revalorem un parell abans quan entra i abans de tornar-la a passar a l'equip. També fem els hop tests, diferents testos, depenent de quines lesions farem uns o uns altres. El GPS, que és el que sobretot fem servir a readaptació. Les variables que amortitzem són els metres d'alta intensitat, que és el que hem vist abans que ja s'estava programant, acceleracions de més 3 i deceleracions de més 3, perquè són les
que a nivell d'impacte produeixen més dolor, la càrrega interna, que seria l'HML, els impactes d'alta intensitat, el DCL, la gràfica d'agut crònic, que és la que... És que no es veu, no? No. Que veieu aquí baix, i la quantitat d'esprints. Tot això ho mirem cada dia, evidentment, cada dia porta el GPS quan sortim al camp i monitoritzem tot això i anem veient què és el que passa durant totes les sessions, que normalment sabem el que passarà perquè sabem els circuits, tot el que li farem al camp. Com funcionem a readaptació? Sempre hi ha una part inicial que és un treball de força o un treball funcional. Tenim el gimnàs, com podeu veure amb el vídeo de la dreta, una carpa o el treball al camp. Intentem canviar-la a diferents estímuls perquè al final una jugadora lesionada pues, no té ganes d'estar lesionada i si sempre estem fent el mateix pues, acaba sent molt avorrit. Llavors nosaltres el que fem és pues, diferents treballs a la carpa, al camp, al gimnàs, depenent en quin moment de la lesió estem. O sigui, començaríem fent molta part de força de gimnàs o de carpa i de camp molt poca i al final la idea és que això acabi sent al revés i sortim més cap al camp, que és on la volem portar, que és a l'equip. Llavors veieu pues, diferents exercicis que fem, depenent de les lesions, intentem pues, acabar fent tots els grups musculars que es pugui, que la lesió ens ho permeti. Vale, com treballem? Treballem de diferents maneres. Com us he dit abans, normalment a tots els que podem els posem a treballar a la sorra, perquè la sorra ens permet poder sortir i tenir menys impacte. Evidentment un turmell no el posaríem a la sorra, però un creuat, un isquio que el podem mobilitzar quan abans millor, la sorra ens permet això, té molt baix impacte, la fatiga que li causa és molt alta pel que realment és la sessió i ens permet això doncs, moure i mobilitzar-lo, que comenci a agafar confiança també a la sorra és molt més senzill agafar, frenar i girar. Amb els creuats ens va molt bé, o qualsevol tipus de lesió, els isquios també, i que vagin agafant confiança perquè la sorra al final ens permet això, que no tinguin aquesta por a l'hora de frenar i girar, perquè la sorra al final el peu pues, se te'n va i l'impacte que hi ha a nivell articular és molt molt baix. Això són diferents circuits que podem fer a la sorra. Llavors, una vegada hem passat aquest procés, ens anem a fer el treball lineal. Que el fem amb totes les lesions que ens baixen, totes. Perquè a partir d'aquí el treball lineal el que fem nosaltres és normalment, depenent de la posició en què juga una jugadora, és veure com corre. Si va coixa, si no, quina és la seva tècnica de carrera, si hi hem d'incidir o no en unes coses si, o en unes altres, i veure. Ja has dit que tot depenent de la lesió que té, estarem més o menys dies aquí, depenent de quina fase o del temps que ha estat parada la jugadora. Però a partir d'aquí veiem molts dels treballs que podrem fer al gimnàs, és a dir, si té una mala carrera o si no impulsa o si va molt endavant, ho anirem veient fent aquesta part. Després tenim tres tipus de circuits que ara us els ensenyaré, els de formes molt globals, perquè n'hi ha moltíssims, que és un circuit de resistència. En els circuits de resistència el que anem a buscar, si veieu, és que no hi ha frenades. En circuits de resistència anem a buscar els metres d'alta intensitat, que serien aquests d'aquí, i la màxima velocitat. Podem fer un circuit de resistència sense demanar-li les màximes velocitats, dependrem de en quin moment estem. Per això els circuits de resistència poden variar. Però la idea d'un circuit de resistència és que no ha de frenar en cap dels moments. Si veieu, les acceleracions de més 3 i desacceleracions són molt baixes, perquè no acaba frenant, acaben havent-hi 3. Hi ha X, aquest seria un tipus, i anar veient distàncies. Nosaltres entrenem això uns 60 minuts, d'això faria a l'igual unes 5 repeticions, 6, depenent del que volguéssim assolir amb les dades del GPS. I si veiem, també tenim la sort de que portem el rellotge, que podem veure amb l'ESE Viva, podem veure tot el que passa amb el WIMU de la jugadora. És a dir, si jo he programat què vull que faci 900 metres d'absolut de high speed running, que és el seu 80%, i jo és una jugadora que estic a punt d'entrar a l'equip, amb el rellotge, de forma instantània, veig, hòstia, doncs, he arribat a 700, em queden 200 metres, què faig? Ho paro? No.
pues, segueixo i al igual li faig fer dues carreres llargues de 40 metres fins a assolir el que jo vull. Això és la sort que tenim de poder veure-ho de forma real en el moment en el que passa. Si veieu aquí no hi ha cap tipus, podeu fer el que vulgueu. Aquest seria els circuits de força. Nosaltres els anem combinant durant la setmana depenent de què és el que volem i les jugadores que tenim. Aquest és un circuit curt. L'únic que busquem és les arrencades i les frenades d'alta intensitat, un mínim de 5 metres, perquè si, per molt que el faci curt, si el faig de 2 metres no m'arribarà aquestes acceleracions i desacceleracions d'alta intensitat perquè no té temps. Llavors la diferència que veieu aquí és que metres absoluts de high speed running no n'hi ha, en té 6 metres perquè no li dona temps a agafar velocitats altes. Si veieu, la màxima és de 19,5, però si ens anem a mirar les acceleracions i desacceleracions, estem en 53 i 57, o sigui són moltes acceleracions d'alta intensitat. Normalment els circuits, ja us dic, són entre 5 i 6 postes, unes 5 i 6, sèries. I tots els circuits veureu que depenent d'en quin moment de la lesió, per jo faig aquest circuit al principi d'una lesió de creuat, no li demanaré que arranqui ràpid, simplement li demanaré el bueno, ara fixa't com frenes, mira com estàs i després ja a mesura que anem avançant de dir pues ara tira, ara sí, o sigui ara tira perquè hem de començar a sumar tot això perquè estem arribant al que tu estaràs dintre l'equip. Circuits mixtes l'única cosa que fa és combinar els dos. Demanarem metres d'alta intensitat i demanarem també accelerades i frenades d'alta intensitat. Si ho veieu amb les dades de GPS, que és el que nosaltres tenim, aquí ha agafat quasi uns 350-360 a 28,5, que és una velocitat ràpida per la jugadora, i acceleracions i desacceleracions estem a la meitat de l'altra. Que amb això podeu jugar, si voleu, si són 5 postes, 3 que siguin més d'accelerar i frenar i 2 llargues, o 3 i 3, això el gust que nosaltres el que volem tenir durant la setmana. Nosaltres planifiquem això i veiem com ho anem fent. Una vegada tots aquests circuits, que n'hi ha mil i cadascú pot fer els seus com vulgui, ens anem al que és la part per mi més important, que és ja estem a les fases finals i les nostres jugadores juguen a una bona posició i amb coses molt específiques. A més, al Barça tenim la sort de que la majoria de posicions tots juguen més o menys igual i se'ls demana el mateix. Evidentment, a una portera no li podem fer els circuits, clar que sí, a l'inici per acabar d'agafar les coses bàsiques, però ha de fer coses en pilota. La portera no té res a veure amb el que fa o no fa, el vídeo no es veu massa bé, però amb el que fa una davantera, no té res a veure, tot i que tinguin una lesió de creuat les dues. Llavors se'ls demanaran coses diferents. Aquesta noia és pivot defensiu, és 6 o interior, llavors sí que és una jugadora que toca molt la pilota, que està molt envoltada de gent, amb espais curtets, que ha d'accelerar, ha d'arrencar, però també fa tirades llargues, al final un interior ha d'entrar a rematar i depenent del que de les posicions ens anem o no inventant coses. És el que us estava dient abans, aquí al final estem les dues i jo per moltes piques que li posi, la pica no li posarà la mà o no l'agafarà com l'agafarà una jugadora quan estigui jugant. Per això molt ens serveixen els parcials, que és el que nosaltres podem anar graduant i mirant què és el que tenim. I de posicions pues diferents, amb una lateral la faríem córrer una mica més, arribar a final de l'àrea i centrar, o depenent de tot el que de la casa de posició i de cada jugadora, perquè les jugadores són totalment diferents. Això fa que nosaltres haguem de parlar amb l'estaf per saber què és el que fa aquesta jugadora, bueno, les coneixem, però què és el que volen ells d'aquest jugador o d'aquesta jugadora. Llavors a partir d'aquí nosaltres modifiquem la sessió, que aquestes serien les sessions del final, que és on quasi no estem a la carpa ni al gimnàs, però estem molt de més temps al camp, igual una hora i quart. Vale? Llavors, de tot el que estàvem parlant abans, crec que sí que em dona temps, nosaltres des de Reaptació de forma setmanal enviem un report, que ara us l'ensenyaré, de cada lesionada que tenim.
els enviem a la doctora, al fisio, a la preparadora física, perquè al final entenem que els nostres jugadors passaran cap a preparació física i ha d'estar molt enterada de tot el que està passant i tot el que estem fent, i si hi ha coses que han anat bé i coses que han anat malament, tot això al final ho passem als caps de departament i a tota la gent en què aquesta jugadora passarà. A l'entrenador no li passem perquè l'entrenador ja té molts problemes, però sí que li passem a la preparadora física perquè ella vagi programant totes les sessions després que faci l'equip a la carpa o al gimnàs. Llavors crec que... Perquè el veieu, a veure... No el veieu, oi? Abans... Pues no. No el puc, abans el podia arrastrar, ara no em deixa. A l'altra pantalla. Bueno, pues era força interessant, la veritat. Però no sé per què no em deixa, s'ha quedat com el tenco. Saps que abans el podia arrastrar, ara no sé per què no em deixa. Ara sí. Bueno, no lo puedo hacer más grande. Vale. Bueno, al final això seria el report que nosaltres passaríem a, o sigui, he tret coses, però el report que passaria, veieu, els testos que se li ha fet de mobilitat, amb el Wimu també mirem, aquesta era una lesió d'isquio, amb el Wimu mirem el Dynamic Hamstring Test, diferents, les galgues també de Cronojam, que després teniu una xarra del Xavi, i veieu com intentem posar-les, probablement a les fases inicials veieu que hi ha menys força i menys asimetria, però intentem fer els mateixos tests que fan els preparadors físics. Per què? Perquè com que us he dit abans, que nosaltres el que fem és agafar dades des de pretemporada, la meitat de temporada i al final, el que intentem és que tots els testos que fem nosaltres des de adaptació no els fem només nosaltres, perquè al final aquesta jugadora passarà a l'equip. Llavors tot el que puguem fer que faci la preparadora física amb l'equip ens servirà per tenir aquestes dades i veure si ens estem acostant o no a com estava aquesta jugadora quan estava sana. Llavors anem mirant la simetria, la galga ens funciona molt bé per veure si la qualitat de la contracció és bona o no, veiem que aquesta ja era la fase final, aquesta era un testos abans d'entrar a l'equip, que entrava parcial el dia següent, veiem no, si és de qualitat o no, a 90-90 i a 90-20, al final són els testos que fa l'equip i que a nosaltres ens serveix i a la preparadora física li serveix perquè ja té unes bases de com funcionen ells amb tot l'equip els hi fa el mateix. Les conclusions sobre aquests testos, després els isocinètics, veiem si està bé o si no està bé o què és el que cal seguir treballant, però al final cal seguir treballant la força, tot i que passi amb l'equip i no ens està dient que bueno, hi ha coses que s'han de seguir treballant, que no ens oblidem d'aquesta jugadora. Vale, això seria el que els hi passem nosaltres de GPS, aquí a la part d'esquerra veuríem quin és el seu perfil de jugadora i a partir d'aquí anem, pues, mira, veiem, i cuidado, s'ha de vigilar les cargues que comença els parcials i la gràfica se'ns està pujant molt de l'agut crònic i veiem no, que al final aquesta jugadora, pues, les velocitats, que era un tema que ens havia costat molt poder assolir velocitats altres amb aquest isquio, al final l'hem estat assolint, però cal controlar-les. Amb les acceleracions i desacceleracions vam veure que ens havien passat, n'havia fet més del seu perfil, però bueno, ja està bé perquè les està tolerant molt bé aquestes acceleracions i desacceleracions d'alta intensitat. I ho comparem amb un acumulatiu del que seria la mateixa setmana amb l'equip, és a dir, aquestes serien totes les jugadores i veieu la ratlla d'on està la nostra jugadora que estava totalment fora de l'equip i ara veiem que en metres d'alta intensitat està la tercera.
La jugadora aquesta no havia fet cap parcial, ni havia fet res amb l'equip, estava només a readaptació, estava amb nosaltres, i veiem que, bueno, que això ens dona una confiança, dir, vale, d'acord, aquesta jugadora entra a parcials i amb l'equip i entra amb una seguretat i una confiança que pot anar bé. Al 100% no ho tindrem mai, però sí que ens diu que està bé per poder entrar en el grup. Vale, això són uns informes que els passem de cada jugadora que tenim a cada setmana. Llavors permet això, no? De si hi ha coses d'aquesta comunicació que hem estat parlant durant molta estona, de si algú no va bé, doncs s'ha de dir, perquè no són perfectes, hi ha moltes coses que a vegades no funcionen i, bueno, doncs no va bé i potser ens pot ajudar alguna altra persona o el que sigui, dir, bueno, doncs no estem assolint aquestes coses, cuidado quan entri, que per molt que hagi d'entrar a les 12 setmanes, potser hi ha coses que no hem acabat d'assolir. I per acabar, tenir una bona comunicació, això ens permet doncs el tema dels entrenaments, de quan els fiquem o no parcials, de saber que l'entrenador sap que aquesta jugadora no està al 100% i no se li pot demanar que estigui al 100% perquè no ho està, i calcular doncs, quines són les tasques que pot fer, quines no, si les hem de posar com a dins, si no volem que entri a robar, depenent. Doncs, al final acabem parlant, nosaltres ens veiem cada dia i acabem tenint aquestes reunions doncs, setmanals, i al nivell de departament mèdic ens veiem cada dia abans i després de la sessió. Individualitzar cada procés, que és el que hem dit des de l'inici, perquè tots són completament diferents, sí que hi ha coses que s'assemblen, però cada jugador o jugadora és totalment diferent. Que ens comencem a moure quan abans millor ens permet doncs, poder tirar i poder fer altres coses i no estar-nos parats i que després ens costi molt poder-nos moure. Realitzar els tests de tot l'equip per tenir uns resultats basals. Evidentment, si tenim testos de les jugadores sanes, ens és molt més senzill quan la tenim lesionada perquè podem comparar el test amb alguna cosa. Tot, encara que no sigui el mateix, encara que per temporada els valors siguin molt més baixos que els de la meitat, però bueno, tenim alguna cosa on poder-nos guiar. I que siguin els mateixos que realitzin la readaptació. Per tant, això aquí ve la comunicació amb la preparadora física, que cada un dels preparadors físics té les seves coses i les seves testos que li agraden més, i intentar que siguin els mateixos perquè sigui útil, perquè al final si no ens posem a testejar i vinc a testejar, però bueno, allà es queden perquè no se'ls mira ningú, a part de nosaltres, però algo que ens sigui útil. Tenir cura del jugador i la jugadora quan entra parcials o total amb equip després de readaptació, crec que no és un nosaltres ja estem i aquí us la deixem, sinó s'ha de tenir cura perquè aquesta jugadora ve d'estar en un procés lesional i no vale, ha aconseguit i assolit el que volíem, però se l'ha de tenir en compte, o sigui, se li ha d'anar preguntant, igual si anar-lo mirant i anar veient i avisar els entrenadors de ei, cuidado, que encara que la vegis molt bé, no està, i igual frenar-la o no, o deixar que vagi fent. I sessions específiques tenint en compte la posició del joc i la jugadora, perquè que no és el mateix una portera que una davantera, ni una davantera que una central, i res més. Que moltes gràcies. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies, Laura. A continuació donem pas al torn de preguntes. Per allà n'hi ha una. Hola, molt bones. Primer de tot, felicitar-te, Laura. Impressionant presentació. A mi m'agradaria preguntar-te sobre l'anàlisi i valoració de l'estrès, fatiga i son. Com molt bé puntualitzaves, has posat dades subjectives que narra el pacient, en aquest cas les jugadores, i jo em preguntava si utilitzeu algun tipus de valoració, tipus valoració de freqüència cardíaca, vale? Alguna medició partint de dades més objectives. Gràcies. Sí, la utilitzem als primers equips. Què ens havia passat? Que nosaltres que ara tenim una per valorar la freqüència cardíaca al Polar d'aquí, que és molt més còmoda. La que teníem fins ara era les cintes del pit, i el que ens passava és que moltes vegades les jugadores se'ls queia, no era gens còmoda. Llavors el que estem intentant és intentar la readaptació sí que els hi posem, perquè és una cosa més controlada, però els partits
i a l'hora de jugar i entrenar no els hi és còmode. Llavors sí que en primers equips tenim la del braç, la tindrem també per jugadores del B i futbol sala B, però de moment no, però sí que intentem amb la mesura del possible quan tenim una per mesurar la freqüència cardíaca els hi posem. Jo dic la variabilitat, que potser ho he dit malament. Sí, sí que ho mirem, però és que ja et dic, com que moltes vegades no la tenim, ens guiem molt pel que ens acaben, el que ens acaben dient. Però per exemple el primer equip femení sí està i sí es mira. Es modula molt el treball de camp segons aquesta variabilitat? La veritat és que no ho sé perquè no estic allà. Merci. Llavors, però segurament sí. Alguna pregunta més? Hola, bon dia. Primer donar-te l'enhorabona per la presentació i després jo tenia curiositat perquè l'any passat vaig fer un estudi amb esportistes amateurs per veure una mica diferències de rendiment esportiu i incidències lesionals entre abans i després de l'inici de tot el tema de la pandèmia i tal. I em vaig trobar que hi havia un gran augment d'incidència lesional i evidentment el món amateur és molt diferent al món professional. Llavors jo tenia curiositat per saber si dintre de la teva experiència, dintre d'un club professional, si heu trobat també diferències o dificultats dintre de tot el vostre procés de readaptació de lesions. Mira, nosaltres al final en tot el tema de la pandèmia sí que és veritat que no vam parar en excés, o sigui no vam estar tot el temps confinats com la gent amateur, sinó nosaltres sí que és veritat que el procés lesional, si teníem una jugadora amb creuat el primer mes que ens vam tancar, doncs vam estar doncs, amb videotrucades i ara doncs, fes tots aquests exercicis des de casa perquè no ens podíem moure des de casa, però sí que és veritat que estàvem allà amb doncs, les mesures de seguretat. Al final tenim la sort de tenir la carpa, que la carpa és un gimnàs exterior que s'obre totalment, en qual està tot ventilat, no tocàvem el jugador, distàncies de seguretat, clar, nosaltres estàvem allà. Llavors no hem vist, probablement a la base, igual sí que hi ha hagut més incidència lesional i així nosaltres no ho hem vist perquè ja et dic, hem estat parats un mes i durant aquest mes ens vam omplir de zooms com veu fet segurament tots vosaltres i no vam estar parats com a tal. Més preguntes? Listo. Listo, ho tenim. Gràcies, Laura. Gràcies. Això?